Com obrir un espai per una iniciativa ciutadana a Decidim.Barcelona. Decidim.Barcelona és la plataforma digital de participació de la ciutat. A través d'aquest espai es pot posar en marxa una iniciativa ciutadana, tal com s'explica en aquest vídeo. Quan impulsis una iniciativa ciutadana, disposaràs d'un espai a la plataforma digital Decidim.Barcelona. Podràs utilitzar-lo per informar sobre la iniciativa, difondre-la i dinamitzar els debats i la recollida de signatures de suport. Recorda que, per obrir una iniciativa ciutadana, has d'estar registrada i haver obtingut la validació del padró. Si vols més informació, en el vídeo que apareix en pantalla, t'expliquem com fer-ho. I si ja tens perfil, però encara no tens la validació del padró, activa-la amb l'opció Autoritzacions de la configuració del teu compte. Pots obrir una iniciativa ciutadana a Decidim.Barcelona abans, paral·lelament o després d'haver presentat la documentació necessària que s'especifica al reglament de participació. Un cop hagis entrat a Decidim.Barcelona, amb el teu compte personal, vés a Iniciatives i clica a Nova iniciativa. Segueix el circuit proposat que et permetrà, per exemple, escollir el tipus d'iniciativa que vols impulsar i definir el seu nom i objectius. També podràs especificar el circuit de recollida de signatures de suport i l'àmbit d'aplicació de la iniciativa, és a dir, si afecta a tota la ciutat o a un districte. Recorda que una iniciativa ciutadana precisa d'una comissió promotora composada per, almenys, 3 persones. Per això, durant la creació de la iniciativa, es generarà un enllaç, que també rebràs al teu correu electrònic. Comparteix-lo amb altres persones que vulguin ser part de la comissió promotora. Seguint l'enllaç, podran confirmar la seva condició de membres de la comissió. En aquest punt, la teva iniciativa ja té un espai reservat a la plataforma digital Decidim.Barcelona, però no estarà activa fins que l'Ajuntament comprovi que s'adequa al reglament de participació. Ens posarem en contacte amb tu quan la teva iniciativa ciutadana ja estigui activa i puguis començar a dinamitzar debats, trobades i recollida de signatures des de l'espai obert a Decidim.Barcelona.